Ha caigut. Caga, que no l'aguantes, jo sí que l'aguanto. Ai, ai. Mira. Tota-li passat. Ui, Ja està. estan curtes les potes. No, és així. És així? Sí. Li posarem la porta allà al darrere, no? Oh, no, de moment així. Tu vulguis? Estic fent vídeo, eh? Ah, estàs fent vídeo? Treu l'escala, va? Seu, Josep, et porto. Vale, vale. Saludeu, saludeu.